día hasta que os pues, veo un des... de... temporal de pluges, ¿no? Que en relació als preus que han pujat més dels productes. Preus crec que han hagut correctes. I... A veure... és que en això de la taronja... Planearà el mejor i entraran més cítricos de Sud-àfrica. En un mes hem aconseguit anar a Fitur tots junts i plantejar en la major fira turística d'Europa una oferta conjunta agrupant totes les possibilitats que té la província de Castelló. En un mes hem presentat un stand en Cebisama anant tots junts. Per primera vegada, totes les institucions públiques de la província de Castelló donaran un suport unànim al sector tauleller. I avui venim a presentar en la presència de Castelló en el primer escaparate europeu del sector de la fruta, en Fruit Logistics en Berlín, una presència també tots junts, també de la mà d'Associex, junt amb la Diputació, i donant-li cabuda a tots els exportadors de cítrics que, d'alguna manera, aglutinen i concentren entorn a ells una bona part de l'economia que el sector agrari genera en la província. La decisió va ser anar a Fruit Logística, que, com tots sabeu, és la fira més important del sector a nivell mundial i que ja fa uns quants anys que des d'Associex estem allí representats, junt a la Diputació. Enguany han ficat un puntet més,